En la investidura com a presidenta de la Diputació vaig donar el meu compromís d'esforç, de treball i de lleialtat per esta gran terra i per els seus 135 municipis, cuidant sobretot els més xicotets. L'objectiu era deixar-me la pell pels nostres pobles i per la nostra gent i transcorreguts 125 dies estic orgullosa d'avui poder anunciar aquest nou pla que aposta per facilitar inversions des de la Diputació a l'interior perquè viure en els municipis d'interior ha de ser sinònim d'oportunitat i no de castig. Ha de ser un orgull i no una barrera. I per això avui presentem el Pla Respon, que contempla 3 parts. Un pla de les superfícies, una línia de crèdit immediata davant catàstrofes i una oficina tècnica pròxima i útil que resolga i agilitze els problemes en els municipis d'interior. Volem donar un pas cap avant per a una província més preparada i més segura enfront de qualsevol emergència. Per això, avui, com vos deia, ens sentim orgullosos d'anunciar la implementació de 9 noves helisuperfícies que construirem durant els pròxims 3 anys. Un avanç de resposta ràpida i crucial per a la nostra província. Diputació Respon és un pla de resposta ràpida davant catàstrofes i per això aquesta segona part del plan comptarà amb una línia especial per a catàstrofes, dotada inicialment amb 200.000 euros, demostrant el nostre compromís amb els municipis. Permetirà que davant qualsevol catàstrofe, com poden ser incendis, danes o nevades de gran intensitat, els municipis tinguen una línia a la seva disposició per a poder acometre de manera immediata qualsevol reparació dels danys produïts, evitant tota la burocràcia que han patit fins al moment. I bon exemple d'això és els incendis que hem sofrit, que a dia d'avui alguns municipis encara no han rebut l'ajuda.